Hola, molt bona tarda. L'Ajuntament de Terrassa i els veïns afectats per les obres del perllongament dels ferrocarrils s'han reunit aquest matí per consensuar una sèrie de demandes a la Generalitat a l'hora d'acabar els treballs. En uns moments els expliquem amb més detalls aquesta reunió. Abans, altres titulars d'avui dimarts. La UPC a Terrassa oferirà el proper curs les mateixes titulacions, màsters i postgraus. Només hi haurà canvis en els estudis d'enginyeria industrial i responen a la necessitat d'adaptar-se al Pla Bolonya. Les lligues nacionals d'hoquei herba podrien tornar a canviar de format la temporada vinent. Alguns clubs catalans han proposat un model de campionat que reduiria el nombre d'equips a la divisió d'honor A i B. Aquest dijous arrenca una nova edició de la Mostra de la Diversitat Cultural que s'allargarà fins diumenge. L'objectiu és fomentar la integració i mostrar la riquesa cultural de Terrassa. L'Ajuntament i els veïns afectats per les obres de perllongament dels ferrocarrils catalans preguntaran a la Generalitat si el ritme de les obres segueix el mercat i què queda per fer. També demanaran que el govern expliqui què es canviarà dels contractes que s'han modificat i que es garanteixi la seguretat i la insonorització. A més, els veïns de Vallparadís voldrien que s'obrís ja l'aparcament de l'estació. L'Ajuntament de Terrassa i els veïns afectats per les obres de perllongament dels ferrocarrils han consensuat una sèrie de demandes a la Generalitat a l'hora d'acabar els treballs. La reunió ha tingut lloc després que el govern català ajornés la Comissió Tècnica de Seguiment el 10 d'abril. Una comissió que en principi té caràcter trimestral, però que l'última vegada que es va reunir va ser el passat 17 d'octubre, fa 5 mesos. Ajuntament i veïns volen saber el motiu d'aquestes demores, saber si les obres segueixen el ritme marcat, quin és el seu estat real i què queda per executar. La informació de l'Ajuntament és que encara queden 40 milions a l'obra civil i encara no s'ha començat les referents a arquitectura, instal·lacions i senyalització. El consistori té coneixença d'una modificació d'aquests contractes i vol saber què es canviarà. En aquest sentit, els veïns volen tenir garantida la seguretat i la insonorització. També proposen l'obertura de l'aparcament de l'Avinguda Jacquard perquè consideren que encara que l'estació de Vallparadís no estigui acabada, pot donar servei al barri. Totes aquestes demandes han estat traslladades per escrit al Departament de Territori i Sostenibilitat, que haurà de respondre el proper 10 d'abril. Les obres dels ferrocarrils es van reprendre el passat octubre després d'estar aturades més d'un any. Els trens hi haurien de circular el 2014. La Universitat Politècnica de Terrassa oferirà per al proper curs la mateixa oferta formativa. La novetat més important és la implantació del màster d'enginyeria, substituint l'antiga llicenciatura de 5 anys en un grau de 4 més 2 anys de màster. D'altra banda, la UPC continuarà apostant per les titulacions semipresencials. La Universitat Politècnica de Terrassa ofereix pel pròxim curs el mateix nombre de titulacions, màsters i postgraus que aquest any. En el curs 2013-2014 no hi haurà cap nova titulació, ni tampoc se n'eliminarà cap. La principal novetat pel pròxim curs és la implantació del màster d'enginyeria industrial, a causa de completar el cicle del canvi d'estudis que converteix l'antiga llicenciatura en un curs de grau més 2 anys de màster. Que es posa en marxa el màster d'enginyeria industrial perquè doncs s'acaba ja la carrera antiga d'enginyer industrial i ara serà grau i màster. Per tant, passem de la carrera de 5 anys a la nova, que és de 4 més 2. Per tant, aquesta és l'única novetat que jo crec que hi haurà en el campus. La resta de titulacions es mantenen igual i per tant no hi ha cap canvi. Aquest nou màster, però per l'enginyeria aeronàutica, haurà d'esperar un any més i s'implantarà el curs 2014-2015. La universitat aposta per augmentar les titulacions semipresencials, una proposta en la qual el campus terrassenc va ser pioner. Vam ser els primers a engegar titulacions semipresencials i crec que això és un plus que hem de jugar-ho fort, perquè a més l'escola d'enginyeria ho fa, l'escola d'òptica també ho fa, un grau semipresencial amb òptica, i el CITEM, el Centre d'Imatge i Tecnologia Multimèdia, tenen una gran expertesa en formació no presencial. Per tant, crec que això és un dels punts forts que tenim al campus. De cara a una futura fusió entre escoles, el delegat del rector ha dit que no s'optimitzarien més recursos, ja que les quatre escoles del campus ja comparteixen serveis com els informàtics, el manteniment o la biblioteca. L'Ajuntament de Terrassa celebra un any més la Setmana de les Persones Consumidores per commemorar el Dia Mundial dels Drets del Consumidor, el 15 de març.
El programa inclou diferents activitats amb l'objectiu comú de sensibilitzar els ciutadans de totes les edats sobre les necessitats de practicar un consum responsable i segur. Una d'aquestes activitats és l'emissió d'un espai diari a la Ràdio Municipal de Terrassa dins del programa El Submarí. L'espai s'emet cada matí a les 10 i 5 minuts i està dividit en dues parts. Una explicació d'un tema per part d'un professional del Servei de Consum de l'Ajuntament de Terrassa i un concurs amb preguntes sobre els aspectes comentats prèviament. Els parlem ara d'un projecte impulsat per la SACOT amb diners recaptats durant la Marató de la Pobresa de TV3, una iniciativa que, de moment, ha ajudat una trentena de persones a trobar feina. A més de suport psicològic, es donen eines per tornar al mercat de treball. Molts dels participants són aturats de 50 anys amb experiència i una excel·lent formació. Per això els responsables del projecte animen els empresaris a trencar els prejudicis amb aquest col·lectiu. 30 persones han aconseguit feina gràcies al projecte Atenció a la Nova Pobresa, impulsat per SECOT i subvencionat per la Fundació Marató de TV3. La iniciativa es va posar en marxa el setembre de 2012 per donar resposta a un nou perfil d'aturats sorgit amb la crisi. Els seus responsables han fet balanç quan ja s'ha desenvolupat la meitat del projecte. En aquest temps hi han participat 139 persones a les que s'ha donat suport psicològic i social per la reinserció en el mercat de treball. També se'ls ha dissenyat un itinerari individual que, a més de la formació i experiència, ha analitzat els punts forts del currículum. En aquest context, se'ls ha ensenyat a fer servir les noves tecnologies i les xarxes socials i s'ha potenciat el treball en xarxa per cooperar amb les entitats del territori. L'ajuda ha sigut molt gran perquè la CECOT, la Fundació i el curs d'inserció ens ha donat unes eines per poder afrontar aquesta nova situació. Principalment, la motivació, el tractament personal ha sigut excel·lent. Ens van donar eines, ens van fer agafar confiança una altra vegada, encara ho estan fent, eh? No, parlo en present. I ens empenyen a que nosaltres també, evidentment, busquem la manera de viure aquest canvi. La majoria dels participants són homes. El col·lectiu més nombrós està entre els 36 i els 45 anys i els majors de 50. Es tracta de persones del país i pel que fa a la formació imperen els estudis de secundària. Considerem que és un projecte innovador precisament per qui en forma part, pels nous col·lectius que estem atenent, per les persones que se n'estan beneficiant. Trobem gent que eren autònoms, microempresaris, persones, el que dèiem abans, amb situació de derivats d'expedients de regulació d'ocupació, joves formadíssims, universitaris. Els col·lectius són nous i per tant estem generant noves metodologies. El projecte Atenció a la Nova Pobresa ha gestionat 703 ofertes de treball en els camps de l'administració, logística, transport, comerç i manteniment. Des de SECOT esperen donar servei a 210 persones quan finalitzi la iniciativa. El Centre de Rehabilitació de Laringetomitzats de Terrassa i d'Oncolliga han rebut aquest dilluns la visita de l'alcalde de Terrassa. Jordi Ballar ha volgut conèixer de primera mà les activitats que s'organitzen i els serveis que s'ofereixen. Ubicats al número 100 del carrer Salmerón, el Centre de Rehabilitació de Laringetomitzats, creat l'any 1981, ofereix una atenció integral als afectats per càncer de laringe. Aquest centre dona servei a tota la comarca. A Terrassa hi ha una desena de laringetomitzats. En el mateix local, Oncolliga, entitat constituïda el 2004, atén tant els malalts de càncer com les seves famílies. Aquest passat es van atendre 600. A més, de les tasques de divulgació, prevenció i rehabilitació. El perruquer Vicenç Morató ha impartit un curs de tall masculí als membres del Gremi Professional de la Imatge de Catalunya a Terrassa. La sessió s'ha fet a la seu de la SACOT al carrer Sant Pau i ha inclòs també noves tendències de rasurat i arreglat de barba. A més, la formació ha tractat l'ús de les eines, l'ordre i la higiene, així com el massatge cranial, les tècniques de venda i la gestió de l'espai masculí. Durant el matí s'ha fet la sessió teòrica i a la tarda cada alumne acompanyat per un model han posat en pràctica les tècniques i propostes. Vicenç Morató es va iniciar en l'art de la barberia l'any 1988, quan tenia 15 anys.
junta amb el seu pare i mentor. L'experiència aconseguida li ha permès la inclusió en The Q-Hair, la guia de qualitat de la perruqueria al segle XXI i l'obtenció de la Q de qualitat l'any 2011. Obrim els esports amb hoquei herba i és que el format de les dues lligues, tant masculina com femenina, podria tornar a patir canvis. Els clubs catalans han demanat a la Federació Espanyola un model amb menys equips a la divisió d'honor A i a la B que es jugui per proximitat geogràfica. Les lligues nacionals d'hoquei herba, tant en categoria masculina com en femenina, podrien tornar a canviar de format la temporada vinent. A proposta d'alguns clubs catalans, la Federació Espanyola té sobre la taula un nou model de campionat que reduiria el nombre d'equips a la divisió d'honor A i B. Els objectius d'aquesta mesura són dos. Per una banda, abaratir el cost econòmic de la competició amb la disputa de diverses jornades dobles i, per d'altra, fer una lliga més competitiva. D'aquesta manera, la màxima categoria passaria dels 12 equips actuals a només 10. També patiria canvis la divisió d'honor B, actualment formada per dos grups de 6 equips en funció de la proximitat geogràfica. Es faria una única lliga de 10 equips i en aquest cas la federació donaria l'opció als clubs de Catalunya a inscriure els seus equips en aquesta competició en una exclusiva catalana molt més competitiva. Mantenim les competicions nacionals amb aquest nivell, amb tanta gent, amb tants desplaçaments, clar, un país tan gran, no? Clar, això costa una fortuna, no? No vull exagerar, però nosaltres mantenir la competició com està ara, l'any que ve ens plantejaríem seguir. Jo crec que s'ha de tornar al format que havíem tingut abans, quan jo personalment jugava, doncs de fer un bon campionat de Catalunya, que tenim un nivell molt bo, i si la cosa se solucionés d'aquí 3 o 4 anys, bueno, tornem a pensar en tornar a fer una Lliga Nacional, no? Fer les competicions, que en aquests moments el que val més, lamentablement, és més els criteris econòmics que els esportius, i el que hem de fer és una competició que els clubs puguem assumir, no? Tots sabem que això, si tenim sort i si totes les coses van bé, és una situació conjuntural, però el que no hem de fer és hipotecar, doncs, el futur del hoquei català. El proper divendres, la comissió delegada de la Federació Espanyola es reunirà per veure quin model s'instaura, en quina temporada, ja sigui la vinent o la 2014-2015, i durant quants anys. I és que ara mateix hi ha equips implicats tant pel descens com per l'ascens de categoria, el que fa pensar que la nova fórmula no seria d'aplicació immediata. No deixem l'hoquei perquè ja es coneixen els rivals que la selecció espanyola femenina tindrà a la tercera fase de la World League. Les noies de Adrian Locke hauran d'enfrontar-se a Anglaterra, Austràlia i Sud-àfrica. La cita serà del 13 al 23 de juny a Rotterdam. Anglaterra, Austràlia i Sud-àfrica seran els primers rivals de la selecció espanyola femenina d'hoquei a la tercera fase de la World League. La Federació Internacional ha donat a conèixer la composició dels dos tornejos femenins que es disputaran a Londres i a Rotterdam el mes de juny. El combinat que dirigeix Adrian Locke, que es va classificar per aquesta ronda a València, jugarà el torneig de la capital anglesa del 22 al 30 de juny. Aquesta competició, en la que ja hi juguen les millors seleccions del món, serà determinant per establir el nombre de participants en el Mundial del 2014. Espanya està enquadrada en el grup A, mentre que el B el formen les seleccions d'Argentina, Xina, els Estats Units i Itàlia. Rotterdam serà l'altre escenari d'aquesta tercera fase, amb 8 participants més, però aquest torneig es disputarà uns dies abans, del 13 al 23 de juny. El grup A estarà format per les seleccions d'Holanda, Corea, Japó i Xile, mentre que en el B hi competiran Nova Zelanda, Alemanya, Índia i Bèlgica. Continuem amb l'esport de les TIC. La selecció catalana masculina s'ha proclamat campiona d'Espanya sub-16 en el torneig autonòmic per seleccions que ha finalitzat aquest diumenge al Júnior de Sant Cugat. Catalunya ha derrotat en la final la selecció de Madrid per un contundent 5-1. De fet, el combinat que dirigeix Oriol Torres no ha perdut cap partit i ha superat tots els seus rivals per golejada. D'aquesta manera, la selecció catalana es treu l'espina clavada de la temporada passada, quan va acabar segona. A més, Nico Kinnan, jugador de la Gara, ha estat el màxim realitzador de la competició. No ha pogut repetir títol la selecció catalana femenina, en perdre precisament davant Madrid per 1-3. Tot i que la terrassenca Nona López Llauder, d'Estroc, ha neutralitzat el gol inicial del seu rival, dues dianes més de les madrilenyes han sentenciat. I
I acabem parlant de waterpolo. Victòria per 11-13 de l'equip femení del Club Natació Terrassa a Navarra, amb 7 dianes de Gemma Gutés. Un triomf treballat que manté les de Xavi Pérez en 7a posició. I en categoria masculina, de pur tràmit, es pot qualificar el compromís que tenia en natació davant el CUE, el Montjuïc. Victòria per 18-6 dels homes de Dani Nar, que van clavar un parcial de sortida de 13-0 en els dos primers quarts. En la faceta realitzadora, tot molt repartit. Ricard Alarcón va fer 4 gols, seguit de 5 companys que en van aconseguir 2. Adrià Sanz, Sergi Mora, Òscar Aguilar, Jordi Pérez i Héctor Araujo. En natació, que continua tercer, visita dissabte al seu perseguidor, el Club Natació Barcelona. Terrassa acull de nou la mostra de la diversitat, un certamen que gira entorn a les diferents cultures que conviuen a la ciutat. Malgrat la crisi i les retallades, la fira convida a la integració i al respecte mutu. La mostra de la diversitat cultural torna aquest cap de setmana a la seva cita bianual amb les restriccions pròpies de la crisi. Ho fa amb la meitat de pressupost, 85.000 euros, però manté gairebé intacta la part dedicada a espectacles, fires i mostres gastronòmiques. L'estalvi s'ha aconseguit eliminant sopars oficials, recolzant-se més amb la feina de les entitats i portant delegacions més primes de les ciutats convidades. Aquest any són Val de Linares, de l'Aragó, Castella-La Manxa, Monterrubio, d'Andalusia, Caravaca de la Cruz, de Múrcia, o Barco de Valdeorras, de Galícia, el Brasil, el Senegal i Xar el Kabir, del Marroc. L'obertura de la Mostra de la Diversitat serà dijous amb una conferència gastronòmica a càrrec del cantautor Pere Tàpies a la Biblioteca Central. Divendres a la nit serà el moment de la música fusió amb l'actuació de Desaires, Medicina i Los Malagan al recinte firal. Dissabte al matí s'obriran els estands de la desena d'associacions culturals que participen a la mostra. Totes elles han coincidit en destacar l'esforç que han fet perquè el certamen tiri endavant un any més. Y hemos ido poniendo la máquina de la imaginación en todo el mundo, con el objetivo de que se recorte donde se tenga que recortar, que se haga como se pueda, pero que no pierda en lo que es lo fundamental, en la cultura. Hem fet un esforç d'imaginació i de ganes de tirar aquesta mostra endavant, bàsicament perquè creiem que, malgrat la dificultat, no podem aturar-ho tot. I que, per tant, la cultura, a més, és una de les coses que precisament no es pot aturar. La integració no vol dir renúncia, i molt menys renunciar als orígens de cadascú. Penso que la diferència en aquest cas no resta. La diferència en una societat acollidora i integradora com la nostra és una diferència que ha de sumar. Tampoc hi faltaran aquesta vegada les actuacions folklòriques al mateix recinte firal i a la plaça de la cooperativa. Diumenge clausurarà la mostra la cantant Carmen París. Ja està en marxa el Base Film Festival, el certamen per a joves creadors de cinema, arrencat aquest dilluns a l'ESCAC. Un primer acte on s'ha parlat del fenomen televisiu Polseres Vermelles. Una de les primeres conferències del Base Film Festival, que ha començat aquest dilluns a l'ESCAC, s'ha centrat en el fenomen televisiu del moment, Polseres Vermelles. L'actor Àlex Monner i el director Pau Freixas han explicat als estudiants de cinema la seva experiència amb la sèrie i l'aposta de risc que va suposar. Molt content perquè al final totes les feines que tenen un èxit i una repercussió així mediàtica són collonudes, però en aquest cas a més té una mena de voluntat social la sèrie que fa que sigui molt reconfortant, et retornen inputs molt bons. Freixas ha recomanat als alumnes sinceritat, que expliquin històries que realment els interessin i que entenguin el cinema com una projecció de si mateixos. El director recorda amb nostàlgia el seu primer llargmetratge, Cactus. Et queda sempre la sensació de dir, hòstia, no en teníem ni idea, però a nivell d'aprenentatge una passada, el primer llarg sempre és una aventura que la recordes per sempre, no? I en el nostre cas, a més, érem la gent que havíem estudiat plegats i que ho fèiem sense cobrar i una mica per amor a l'art, com pràcticament tothom, i va ser una aventura preciosa que recordava molt de carinyo i amb el temps l'hem mitificat. L'èxit de Polseres Vermelles a la televisió i d'Herois al cinema ha tingut les seves conseqüències. Per això Pau Freixas vol tancar aquesta etapa. Ara estic amb ganes de tancar etapa una mica, perquè Herois, Polseres 1 i Polseres 2 ha sigut treball amb adolescents i també tinc ganes una mica de passar pàgina d'aquesta fase i començar una de nova. Llavors tinc ganes de descansar també. Han sigut 5 anys com molt tapaïts, entre mig manera de Madrid, a fer altres sèries, i he anat molt estressat. I ara necessito parar una mica i dir, bueno, ara què vull fer, i que em ve de gust, i que es pot fer, tal com està el panorama. El Festival d'Òperes Primes de l'ESCAC se celebra durant tota la setmana a Terrassa amb diverses conferències i projeccions.
I també dins el marc del Base Film Festival, aquest matí l'escriptor i guionista Albert Sánchez Piñol ha pronunciat una conferència a l'ESCAC. Sánchez Piñol ha parlat del Bosc, una pel·lícula basada precisament en un dels seus contes. La pel·lícula està ambientada en la Guerra Civil Espanyola i destaca pels elements fantàstics creats pel mateix autor del conte i també el guió de l'adaptació cinematogràfica. Sánchez Piñol ha explicat com va ser el procés d'adaptació del seu conte. El Bosc narra la història d'una família del Baix Aragó que amaga un secret ancestral. Alguns autors que s'han saltat això. Per exemple, James Joyce... El magazín de Canal Terrassa Vallès Som Aquí, presentat per Oriol Carreras, arriba demà al programa número 600. Per celebrar-ho s'ha preparat una edició especial amb públic al plató i convidats com els actors de Polseres Vermelles, Marc Balaguer i Andreu Rifé. 600 programes. El magazín de Canal Terrassa Vallès Som Aquí està d'aniversari. Va començar a emetre's d'una a dues del migdia en directe el 23 d'abril del 2009 i aquest dimecres 13 de març arriba la xifra rodona de 600. Per celebrar-ho s'ha preparat una edició especial en públic i pel plató passaran convidats de renom els actors de Polseres Vermelles Marc Balaguer i Andreu Rifé, que també és músic, o l'actor que dona vida a diferents personatges de Polònia o Cracòvia, Max Marieges. La missió es completa amb la participació de la companyia Impro a Catomba i algunes sorpreses més. No hi faltarà tampoc un pastís. Per parlar dels 600, què millor que el Cesc Morera, un home experimentat i veterà d'aquesta casa? Bueno, no? Sí. El programa hi haurà molts convidats, sí. També hi haurà públic, I bueno, els continguts, millor que els expliqui. Ja, no explico res, ja has explicat molt, jo crec. Home, jo crec que serà un programa que recordarà moltíssim degut a la seva magnificència i degut a l'exageració de convidats i d'espectacle que tindrem. Bueno, algú més? Que res, que vull saludar. Algú. Els responsables del Som Aquí el qualifiquen com un magazín cultural que aborda diferents seccions i temes enllaçats amb l'actualitat i que té com a finalitat l'entreteniment. Oriol Carreras, el presentador, i Marc Riera, productor, asseguren que després de 4 temporades aquesta podria ser l'última. Som Aquí es pot seguir també al Terrassa Digital, Facebook, Twitter i YouTube. Doncs concretament el que us deia, aquesta entrada de... Avui arribem al final amb l'exposició Just Art 2013 a la Galeria Punt d'Art al carrer Volta. Una mostra paral·lela al Festival de Jazz on es poden veure obres d'artistes contemporanis reconeguts com Octavi Intente, Àngel Asensio, Carmen Magén, Jordi Pintó i Rovira Jiménez. Tenen temps de visitar-la fins al 23 de març. Amb ella els diem adeu. Més notícies al terrassadigital.cat. Que vagi molt bé. Fins demà.